Amb aquestes? Ja he vist 12 samarretes aquesta setmana. L'agència n'ha encarregat 10.000. Tu pots creure? 10.000 samarretes amb una frase meva. Ja ho veig, ja. Sí. Ahir, al programa de la Maripau, vam fer un reportatge de l'eslògan. Saps com li deien? El fenomen, no sé si m'explico. Fenomen, perquè és una cosa que diu tothom. Saps què vull dir? A tot arreu. El teu pare és un fenomen, nano. No sé si m'explico. D'això. Et volia esperar ahir per anar a comprar mobles. Els mobles nous de casa. Però no vaig poder resistir i vaig encarregar un sofà que quan el vegis et caurà uns collons per terra. És d'aquells... Com et diré? És d'aquells sofàs que surten a les revistes aquestes fashion? Doncs com aquells. Val una fortuna, Però com que la tinc... D'això, aquesta tarda podem anar a comprar-ne més, no? Tinc feina. Home, no fotis. Podem anar a una botiga que m'ha recomanat el Richard. Una botiga nova que es veu que és el més in de tota Barcelona. Sí. Saps aquestes escombretes de bany? Les escombretes aquestes com aquella de plàstic a casa. 1.000 euros. T'imagines? T'espero i anem un altre dia? No, Beni, fes-ho tu. Però, Max, que no et fa il·lusió? Al pis hi vivim tu i jo. I m'agradaria que els mobles t'agradessin a tu també, clar. A mi el pis ja m'està bé tal com està. Però què dius, home? Però si està fet una merda. Si els mobles estan que cauen. Si el sofà fa 3 anys que li vaig posar una falca que vas trobar pel carrer i ara que n'he de tacle de taques que vés a saber de què són. No, home, no, així no es pot viure. Si tu dius... No. Jo i més gent. Que l'Ivan, l'altre dia m'ho va dir. No pots viure en un pis així. I tenia tota la raó. Has de viure en un pis que correspongui a la teva categoria. I ara encara més. Què vols dir? Sí. No, què t'ho volia dir faries ja? Vull dir que l'altre dia l'Ivan està parlant d'una feina, vaja, d'un negoci, i t'ho volia comentar. El que passa que no t'ho volia... M'ha dit que... Però que no havíeu fet les paus, vosaltres dos. Jo me n'he d'anar, Beni? Ja parlarem més tard. I dius que la Roser encara no surt de casa? Les classes que has perdut aniràs una mica de cul, per posar-te al dia. Llegiré tot això que m'has donat i ja parlarem amb els profes, que no es pensin que he fet campana pel morro. Joan de biofísica li vaig dir que la meva àvia s'havia mort 3 o 4 cops durant tot el curs i va colar perfectament, Mira que ets bèstia. Això és millor. Perdoneu? Què vols? Que li pots donar això al Beni? No el veuré fins l'hora de dinar. Ja m'està bé. Que signi totes les còpies, Fins que no anem al notari no constaré com a soci. Soci de què? Coi, de què vols que sigui? De la immobiliària. Jo confiava, tio. Em pensava que teníem una relació sincera. I ja ho veus. I a sobre amb la Sandra. Mira, és que cada cop que hi penso... A vegades la gent que més ens estimem és la que més ens decep. Ja, amb això estem igual, tots dos, No, si no ho dic pel Iago. No? El Beni s'ha fet soci de l'Ivan. Què? Que tornen a fer negocis junts? No m'entens. Ara el Beni forma part de la immobiliària que ha comprat Can Sarró. Què? Però com se li cut? Que no sap que l'Ivan és un fill de puta o què? Sí, clar que sí, però... L'Ivan li va invertir uns diners. I li va anar molt bé. Jo suposo que ara vol fer més pasta. I quan fa d'això? Es veu que ja fa dies. No entenc com m'ha pogut amagar una cosa així. Doncs perquè no és tonto i sap que t'emprenyaràs molt. Doncs que no ho hagués fet, cap. Però si ja té prou pasta. No entenc per què s'ha d'ajuntar amb l'Ivan i fotre-us a vosaltres. Segur que li he fet un rentat de cervell. Si no, i els de l'agència de publicitat aquesta també. És que últimament sembla una altra persona, cap. Només li importen els diners, la feina... Ell i jo ja no parlem mai. Tu no li has explicat això del Iago? Ja. És que si ho sabés, li agafaria de tot. Doncs això mateix devia pensar ell per amagar-te això de l'Ivan. Li vaig a dir a l'Eli, em sembla que això li interessarà. Va. I era hora que arribessis. Què fas aquí a terra? La Clara m'ha dit que estàs amb el Iago. Ara t'ho volia dir. Sí, esclar, quina casualitat, no? Ai, mira, Beni, és igual. La qüestió és que ja ho saps, no? Però és que no entenc com no t'adones que t'estan enredant. Com et pots deixar enredar d'aquesta manera? A mi no m'enreda ningú, Beni. Jo estimo el Iago. Com tornis a dir que em dona El Iago i jo ens estimem.
I no hi ha cap motiu perquè continuem amagant-nos. Però és que no entenc com no t'adones que està amb aquest desgraciat només em pot portar cap problemes. Mira qui parla. Per què dius això? El Iago està pagant tot el que ha fet a la presó. Però no és menys delinqüent que el teu nou soci. Ah, sí? I això qui t'ho ha dit? Té, no t'oblidis de signar tots els papers. Només són negocis. I l'Ivan és un bon nano. Però tu estàs sec o què, Beni? No ho veus que aquest tio és un fill de puta? Almenys per culpa seva no s'ha mort ningú, cosa que no pot dir el desgraciat del teu nòvio. Al Iago no l'insultis. Només dic el que és. I tu? Vols que et digui què ets, tu? Què? No sé què collons t'està passant, Beni. Però t'has convertit en un imbècil que només li importen els diners. Però que no entens que això ho faig pels dos? Aquests diners són pels dos? Ens poden solucionar la vida. Mira, aquests diners te'ls pots fotre pel cul, Beni. Perquè em fan fàstic. Si t'haguessin els teus amics de tota la vida, es fotrien a vomitar. I no m'estranya, perquè a mi ja me'n venen ganes.